Bona tarda. Agrair al Centre d'Estudis Jurídics l'organització d'aquesta jornada, però sobretot la possibilitat de poder fer tots aquests treballs conjunts, no? Perquè aquesta recerca ha implicat molta feina, tant pels autors, però també moltíssima feina, no? per la Berta Framis, pel Manel Capdevila, per la Marta Ferrer, que realment per la Úrsula, no? Que ens han estat acompanyant amb tot aquest disseny, no? I amb tot aquest treball. Volíem fer una breu introducció, només dic que en l'àmbit de justícia juvenil hi ha 7 centres educatius aquí a Catalunya que l'any passat, per exemple, van atendre uns 5.000 nois i aproximadament un 10% són els que acaben amb centres educatius de justícia juvenil. Per tant, a tot Catalunya és una població relativament petita, però el que sí que es van detectant és que hi havia importants problemes relacionats amb la salut mental i la patologia dual, el consum de tòxics associat a un trastorn. I per tant, des de l'any 2006 hi va haver-hi un conveni de col·laboració entre el Departament de Justícia i el Departament de Salut perquè hi hagués una unitat més especialitzada per atendre aquesta població que presenta greus problemes de salut mental, que en aquest moment està gestionada pel Parc Sanitari Sant Joan de Déu. Nosaltres anàvem llegint i veient sempre els estudis de reincidència que anàvem fent al Centre d'Estudis Jurídics, que realment són una informació molt potent que tenim, i feia temps també que teníem ganes de poder veure si hi havia, no, algunes diferències en quant a la població que nosaltres estàvem atenent a la unitat terapèutica. Ens vam posar en contacte, no, amb en Manel Capdevila i va dir: tirem endavant tot aquest treball perquè pot resultar realment molt interessant tenir més coneixement, no, sobre el perfil i la relació, no, entre patologia mental, delicte i reincidència. I per tant vam fer un seguiment de tots els casos que entre l'any 2010 i 2013 van finalitzar un internament a la unitat terapèutica i es va fer tot un seguiment posterior fins a l'any 2016 per veure quina era la reincidència que hi havia. I vam creuar totes les dades que nosaltres també teníem a nivell clínic amb totes aquestes dades a nivell de la reincidència. Els objectius principals, no, que semblen pocs però al final han donat lloc a moltíssima informació, ja veureu, no, que us recomano que ho llegiu perquè realment s'ha d'aprofundir en totes les dades, eren poder conèixer el perfil sociodemogràfic i clínic del jove des de la unitat terapèutica, determinar si hi havia diferències, no, en quant a la patologia i la reincidència posterior, detectar factors de risc i de protecció, comparar, no, aquests factors de risc i de protecció i aquesta població amb la resta dels nois que estan en centres educatius de justícia juvenil però que no estan atesos i que no presenten una patologia com a mínim tan greu com la que s'atén a la unitat terapèutica, i sobretot identificar aspectes de coneixement en els quals calia aprofundir. A vegades es pensa, no, que patir una malaltia mental pot augmentar el risc de que hi hagin delictes, no? Doncs nosaltres la hipòtesi, per exemple, que fèiem no era aquesta, no? Nosaltres vam pensar que tenir un trastorn mental no era un factor de risc per la reincidència. Eren aspectes que anàvem veient en el nostre treball diari que ens va semblar com molt important poder-hi tenir més coneixement. Vam pensar que trobaríem una relació entre la tipologia del trastorn, el tipus de delicte comès i la reincidència. També pensàvem que els nanos que patien una patologia dual, és a dir, un trastorn mental associat al consum de tòxics, presentarien una reincidència molt més elevada, que quan hi havia més suport familiar i social hi hauria menys reincidència, això també es donava ja amb tots els estudis que s'estaven fent, que trobaríem aquestes diferències de perfil. I per una altra banda, com que la unitat terapèutica treballa amb un model molt comunitari, amb el qual es fa molt treball a la comunitat mentre hi ha l'internament, vam pensar que potser trobaríem una relació entre una major reinserció comunitària i una menor reincidència. El Jaume us explicarà tota aquesta part de la mostra. Bueno, jo parlaré més dels números i del tipus de mostra i els primers, bueno, resultats, que, bueno, la Maria acabarà amb les conclusions. Bueno, la població total eren de 81 nois, la majoria eren nois i 3 noies només, en 16 anys, espanyols, la majoria de la província de Barcelona, amb estudis de l'ESO i un nivell socioeconòmic mig. Bueno, destacava també un 2% de nanos estaven tutelats per la DGAIA i un de cada 4 en família nuclear o en nucli reconstruït matern. A nivell d'antecedents de maltractament, bueno, era
era important, 33% havien sofert negligència, un 18,5% abús físic i un 5% abús sexual, que sapiguem, perquè també són dades obtingudes a través de la història. Una gran majoria d'ells, un 52%, havien estat expostos a violència. A nivell de variables familiars, destacaven això que un 17,3% dels progenitors havien tingut antecedents de maltractaments a la infantesa, parlem dels pares, i a nivell d'antecedents psiquiàtrics familiars destacava que la mare patia un trastorn mental sever en un 11,4% i el pare en un 7,4%. A nivell d'antecedents delictius dins de les famílies, la proporció era d'un 12,3%. I els pares havien tingut divorcis o separacions amb un 60%, que és una proporció bastant elevada. En la mostra hi havia, un 15% gairebé havien perdut un familiar, un pare. A nivell de variables penals, la majoria tenien antecedents penals previs amb un 75,3%, que no significa que haguessin tingut internament, simplement que tenien antecedents d'haver estat en contacte amb justícia abans. I a nivell de categoria del darrer fet imputat, que en principi sol ser el principal, un 44,3% havien tingut delictes contra les persones, un 23% contra la propietat violent i un 26,2% contra la propietat no violent. En relació a la violència, el darrer fet, en un 67,2%, i amb altres menors implicats, o sigui, amb altres persones implicades en el delicte, un 80,2%. A nivell de diagnòstics, el trastorn per consum de substàncies era bastant important, en un 53%, la majoria consuma cannabis, parlaríem de criteris de dependència, i un 8,6% de cocaïna i una altra en menor quantitat, un 1,2%. Els diagnòstics generals a la població atesa, en aquests 81 nois, eren doncs, un 41,8% amb diagnòstic de patologia dual, 35,8% trastorns de personalitat, 31,2% discapacitat intel·lectual lleu, 24,7% TDAH, 23,5% trastorns de l'espectre psicòtic, 14,8% trastorns de conducta i un 10% trastorns afectius. Un moment, és molt ràpid, Maria. Alguns d'aquests diagnòstics poden... O sigui, alguns d'aquests nois poden tenir diversos diagnòstics i ara parlarem, vull dir, una mica. També en l'estudi hem marcat diferents categories i alguns d'aquests nois entren a diferents categories i la idea és veure quina categoria importa en relació a què. Llavors, per això vull dir... els números no quadren del tot per això, perquè hi ha diversos que tenen diversos diagnòstics i poden estar a diferents categories. Allà ja podem passar. A nivell de trastorns de personalitats, com és d'esperar, la majoria era trastorn antisocial i trastorn límit. Gairebé el 50% de la població tindria aquests diagnòstics i els altres en diferents categories. A nivell de perfils psicològics, a través de diferents proves que acostumem a passar de forma habitual a la unitat, destaca sobretot un coeficient intel·lectual menor de 80 en un 31,2%, que abans parlàvem de la discapacitat intel·lectual lleu, i superior d'un 2,6%. El tema a nivell de MACI, personalitat tipus histriònic, egocèntric, rebel... I també destacava el BEC, l'inventari de BEC, un 23,6% donava depressió moderada greu. També hem d'entendre el context on estem, que és una unitat terapèutica on la majoria dels nois estan amb algun tipus de trastorn mental. També es veuen aquí a la diapositiva problemes relacionats amb l'ansietat, amb la dificultat de la gestió emocional, de la ràbia, de la impulsivitat. Ai, perdó. A nivell dels factors de risc del SABRI, els que destaquen més són els problemes importants de rendiment escolar, dificultat en gestió de l'estrès i la capacitat d'afrontar els problemes, amb impulsivitat, dificultats de maneig de l'enuig i destacant també amb un altre percentatge problemes relacionats amb el consum de substàncies.
A nivell de, també com a factor de risc, a nivell dels pares, destacava doncs, escassa habilitat d'educació dels nanos al domicili, un 50%, violència a la llar i antecedents de maltractament infantil en un 55,9%. A nivell de factors de protecció, destacava suport social elevat. Llavors, vam separar-ho d'aquesta manera, està categoritzat a nivell de trastorn mental greu, ara ho explicaré un a un perquè us quedi clar. Trastorn mental no saber, patologia dual, consum de substàncies, TDAH, trastorns de conducta i discapacitat intel·lectual. I anirem un per un, perquè més o menys sapigueu com es va diferenciar. Nosaltres, com a trastorn mental greu, entenem qualsevol trastorn que afecta a nivell de la percepció o de l'ànim i suficientment important com perquè afecti a nivell funcional. Llavors, en aquesta categoria entrava el diagnòstic de trastorns esquizofrènics, trastorns esquizotípics, trastorns delirants, trastorns bipolars, depressions greus amb símptomes psicòtics o trastorn obsessiu-compulsiu. A nivell de significació estadística, destacava que aquesta població cometien més faltes, tenien una forta absència de vincle amb adult prosocial i tenien, sobretot en aquesta categoria, majors antecedents familiars de malalties mentals severes i alcoholisme patern. El trastorn mental sever, que seria tot l'altre, trastorns de conducta, trastorns amb les substàncies, trastorns de personalitats, TDAH, destacava que la majoria eren espanyols, havien comès delictes, tenien mesures de protecció cap a la víctima, elevat estrès per afrontar les dificultats a un nivell socioeconòmic mitjual i destacava en aquesta població la majoria a nivell de TDAH. La patologia dual, que significa qualsevol tipus de trastorn mental, tant sigui sever o sigui lleu, relacionat amb consum de substàncies amb criteris sobretot de dependència o també d'abús. En aquest sentit, destacaven que cometien més faltes delictes no violents com a fet principal. Estan relacionats sobretot amb altres joves. S'inicia de forma precoç la conducta transgressora i fracassen més en el compliment de sentències prèvies i en les condicions de tractament. En aquest nivell destaca l'entorn que vivien en entorns marginals i sobretot depenen de cànnabis i abús d'alcohol i abús de cocaïna. A nivell el trastorn de consum de substàncies, que és el que és dependència sense patir ningú trastorn mental ni saber ni no saber, com podeu veure, doncs, hi ha temes semblants a patologia dual que abans parlàvem, entorns marginals, estan implicats amb altres joves a nivell delinqüencial, sobretot el tema més social, com podeu veure, falta d'activitats prosocials i escasses habilitats educatives també dels pares. Llavors, en quant al trastorn de conducta, doncs això és, bueno, tipus, aquí vam entendre trastorn de comportament pertorbador, negativista desafiant o control dels impulsos i trastorn explosiu intermitent. Destacava un inici de precoç de la conducta violenta, la majoria tenien mesures de protecció cap a la víctima i solien tenir delictes relacionats, bueno, com és de pensar en violència, i realitzen sortides de la unitat terapèutica bastant. Al nivell del TDAH també són, bueno, trastorn del dèficit d'atenció i hiperactivitat, es relacionen bastant amb altres joves de conductes delinqüencials. També donaven bastant importància significativa a problemes associats amb el consum de substàncies, com a patologia dual, i en menys proporció tenen pares separats i les famílies s'acostumen en aquesta categoria a desaprovar bastant el comportament delictiu dels nois. I com a discapacitat intel·lectual, destaquen que la majoria han tingut hospitalitzacions dins de l'internament, la majoria estan tutelats i viuen en centres de DGAIA i tenen dificultats associades greus amb abús de substàncies o alcohol. Llavors, a nivell concret, parlant de la reincidència dels joves atesos a la unitat terapèutica, la reincidència és d'un 51,9%, el 47,6% reincideix en els primers 6 mesos i la majoria són contra les persones i contra la propietat de forma no violenta.
un 81% cometen delictes, un 23,8% internen en els centres penitenciaris, un 21,4% problemes d'assessorament tècnic i 35,7% cometen més de 3 de reincidències. Destaca que a nivell de els joves en nuclis de convivència, que són famílies reconstruïdes, cometen més delictes contra les persones, i els joves en centres de dgaia cometen més delictes contra la propietat violent. Això són a nivell global, perquè veieu, la majoria de nois que reincideixen doncs són contra la propietat violent, tenen riscs globals elevats, sobretot associat a delinqüència del grup d'iguals, amb molta dificultat d'assumpció de dificultat d'impulsivitat, de gestió emocional, baix compromís escolar, laboral i falta de relació, de suport amb altres adults. Serien els factors més per sobre, més importants. Aquest és el quadre general, que després la Maria explicarà amb una mica més de detall. Com podeu veure, a nivell global, es pot veure que la taxa de major reincidència és del trastorn mental sever, la Maria explicarà una mica això, però no és violent. A nivell de la taxa més baixa ha sortit, en contra del que es pogués esperar o no, el TDAH. I altres coses que destaquen, per exemple, a nivell de la patologia dual, acostuma a relacionar-se més amb reincidència violenta. Després acabarem d'explicar-ho amb una miqueta més de detall. A nivell de comparativa dels joves dels centres educatius convencional i els joves atesos a la unitat terapèutica, només explicaré a nivell de la unitat terapèutica, acostumen a ser més espanyols, tenen menys antecedents, el fet principal és més en relació contra les persones, han patit fort rebuig social, amb estrès per afrontar dificultats, legitimen la violència com una forma de resoldre conflictes. Són més impulsius, amb dificultat de maneig de l'enuig, amb problemes de concentració i hiperactivitat. En relació als joves de centre educatiu convencional, no és tan comú la delinqüència en el seu grup d'iguals, i tenen major suport social. Els entorns tenen baixos nivells de delinqüència, tot això estem en comparació al centre educatiu convencional, i el risc global de cometre una nova activitat delictiva, així com el risc de conducta violenta en el centre, és elevada. I el programa és més curt en general que els del centre educatiu normal. Aquesta és l'altra diapositiva del contrari, però una mica explicant el que acabem d'explicar ja més o menys s'entén. Llavors, a nivell de reincidència en centre educatiu convencional surt d'un 46,8%, en la nostra població un 51,9%, que en principi no és significativa. La majoria de nanos que reincideix és en els primers 6 mesos, i en el cas de la unitat terapèutica, la primera reincidència acostuma a estar relacionada amb una nova mesura dins de justícia juvenil, en contra del centre educatiu convencional, i és més violenta. A nivell de reinserció comunitària, nosaltres treballem amb un model d'intervenció biopsicosocial. Una gran majoria realitzen algun tipus de sortida i no es dona tanta importància a la valoració del risc en la realització d'aquestes sortides. I les incidències relacionades amb no retorn són molt, molt escasses en quant a aquest tipus de treball de model a nivell psicosocial. Ara la discussió dels resultats acabarà la Maria. Ja ho veus que és molta, molta, molta informació, no? Nosaltres vam mirar una mica aquestes dades i vam intentar també veure què estava passant amb la població que teníem dintre de l'àmbit de justícia juvenil, no? Vam mirar, per exemple, què passa a la població general i quines són les dades que tenim. Dèiem, no? Per exemple, els joves atesos a la unitat terapèutica tenen uns antecedents psiquiàtrics familiars greus amb l'11% dels casos, amb les mares, i un 7,4% amb els pares. En canvi, a la població general no trobem que aquestes dades són molt més menors. També la problemàtica associada amb el consum de tòxics en els pares i amb les mares detectat és molt més alt que el que trobem a la població general. També a l'índex no de separacions i divorcis que trobem en aquesta població.
Per tant, no, hi ha factors de risc que estan associats a les característiques parentals que acaben inevitablement afectant els infants i que també influeixen, no, amb tota la conducta violenta que hem d'explorar i aprofundir molt més en el seu coneixement. No? Igualment, en quant a tots els joves que han patit negligència i maltractament, tots vosaltres ja sabeu, hi ha molts estudis fets a nivell clínic de que hi ha una major conducta transgressora i violent quan hi ha antecedents de maltractament. Els nanos que estan atesos dintre de l'àmbit de justícia juvenil realment són una població que ha patit situacions molt greus, no? I això ens semblava també com molt important que ens puguem quedar amb la idea de que hem de fer realment un treball molt intens per poder detectar tot el maltractament a la infantesa. Trobem en la nostra població que hi ha un consum molt elevat de tòxics, no? Que és veritat que a Espanya, no, tenim un consum elevat, però molt més en aquesta població. També trobem que els índexs de patologia mental que trobem dintre de l'àmbit de la justícia juvenil són molt més elevats que els que trobem a la població en general. Per exemple, nosaltres trobem quasi un de cada quatre nanos que hem atès presenta un trastorn mental greu, no? Això no és un 4%, crec, de la població està amb aquest diagnòstic a la població general. Igual que una dada que a nosaltres ens crida molt l'atenció és la discapacitat intel·lectual límbic que trobem a dintre de l'àmbit de justícia. Tampoc no és habitual, no, que trobem aquests índexs tan elevats, no tindrien que estar amb aquests centres. És molt important veure com es duplica la prevalença, no, de patologia mental amb aquesta població. Per tant, anem trobant que tenen major nombre d'antecedents psiquiàtrics familiars, no? Que destaca, i això sí que ens ha sortit com a significatiu, el trastorn mental sever i l'alcoholisme patern com factors de risc cap al desenvolupament de respostes transgressores i reincidència. Per tant, aquí tenim una població que hem de tenir molt en compte quan estiguem treballant. La majoria dels nanos han patit l'absència de forts vincles, per tant, és molt important també veure, no, la relació que pot tenir quan ja sabeu, per exemple, que en salut s'estan desenvolupant molts programes orientats als fills de pares que tenen algun tipus de patologia mental. Els nanos que presenten el percentatge més alt de reincidència són els que tenen un trastorn mental greu, però val a dir que no és la violenta, no? I el delicte és no violent en major proporció durant els primers 6 mesos. Això estem parlant dels casos que tenen un trastorn mental greu, d'aquest primer grup, no, que comentàvem. I un de cada quatre d'aquests nanos ingressarà en un centre penitenciari. Quan nosaltres agafem la població, no, que té un trastorn relacionat amb el consum de tòxics, veiem que el consum més elevat és el del cannabis i cocaïna, que han presentat d'una forma significativa negligència i maltractament físic patern, que els progenitors tenen escasses habilitats educatives, que viuen més en entorns marginals, que tenen el major nombre d'antecedents delictius no violents, que cometen els delictes amb altres joves, per tant estan en grups, no, més delinqüencials, i que la reincidència en el consum de tòxics és del 50%, però el delicte és violent, no? La gravetat dels nous delictes és més elevada i correlaciona amb el consum de tòxics. En quant a la patologia dual, així, aquí sí, no, que trobem que és la reincidència és la més violenta, tot i que no és la més elevada, que és la hipòtesi que nosaltres també teníem. La que tenen més elevada són els que pateixen un trastorn mental greu. Sí que predomina el consum de cannabis en patró de dependència. Hi ha un inici més precoç de conductes transgressores. També un altre factor detectat és tot el fracàs en el compliment previ, no, d'algunes mesures que es posin a nivell de justícia juvenil, i es relacionen també amb grups igual delinqüencials i estan en entorns marginals. En quant a aquesta classificació molt àmplia, perquè la nostra idea era poder anar trobant grans perfils clínics que ens ajudessin també en el nostre treball diari, doncs hem vist que són els que patien, els que tenen un trastorn mental no sever, són els que tenen un estrès molt elevat i dificultats evident per enfrontar les adversitats. Aquí sí que trobaven que el nivell socioeconòmic és més alt en aquest grup, no tenen antecedents penals, tenen més mesures de protecció a les víctimes, un inici precoç de conductes violentes i la reincidència és del 41,7%, però durant els primers 6 mesos hi ha delictes no violents. I bueno, això també ens va sortir com a significatiu que realitzen menys sortides que la resta de la població que nosaltres atenem a la nostra unitat.
En relació al TDA, que també ens va semblar molt interessant, no?, poder-hi aprofundir una mica més, ja hi ha molts estudis que diuen que patir un TDA és un predictor de no reincidència, i realment és així, és el grup que té la reincidència més baixa. Les famílies desaproven el comportament delictiu, és el grup on hi ha menor nombre de divorcis i separacions, es relacionen, això sí, amb grups, no?, amb conductes delinqüencials. La patologia dual és més freqüent en aquesta població, però també són el grup que gaudeixen a la nostra unitat de molts més permisos i sortides. En quant a la discapacitat intel·lectual, es dona molt abús de drogues i alcohol. Molts estan tutelats, no?, per la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, la reincidència és del 50%, i és el grup que cometen més delictes que faltes i més de 3 reincidències. Per tant, ja és un grup, no?, que detectem, amb el qual hi haurem de treballar molt més intensivament. El que sí que hem vist és que hi ha perfils molt diferents entre els joves que s'atenen amb el centre educatiu i els que s'atenen a la unitat terapèutica. Nosaltres molts cops parlem, no?, de lo que és aquesta, la resocialització i la reeducació, que la creiem molt adequada amb els nanos que s'atenen amb centres educatius, però que en canvi els que tenem a la unitat terapèutica no és la metodologia de treball que realment necessiten, sinó que s'han de fer intervencions molt terapèutiques, per exemple, sense sistema motivacional, no?, o a bones més adequades a la complexitat, no?, de cada persona. Nosaltres diem que hem d'anar fent com un traje a mida de cada un dels casos que estem atenent. Algunes conclusions importants, doncs, que ens trobem amb una elevada complexitat, com ja heu pogut veure, no?, a nivell dels menors que tenem a dintre de l'àmbit de la justícia juvenil, tant per la situació clínica que presenten, però també pels antecedents familiars i existents, no? La intervenció terapèutica i judicial és una oportunitat també per detectar àrees prioritàries d'intervenció, però ja heu vist que nosaltres també treballem molt amb un model molt comunitari i tenim, per exemple, unes mesures molt més breus en el temps que no pas els nanos que necessiten un altre tipus d'abordatge més reeducatiu. Trobem diferències en aquests perfils clínics molt amplis. És una mostra de 80 casos, per tant, hi haurem d'aprofundir potser molt més. El jove que té patologia ideal no presenta la reincidència més alta, però sí la més violenta. I les persones que pateixen un trastorn mental greu presenten la reincidència més elevada, però aquesta no és violent. Sí que volem continuar afirmant que patir un trastorn mental no és un factor de risc cap a la reincidència, almenys aquí a Catalunya. No ens han sortit diferències significatives vers la resta de la població de justícia juvenil. Tenim un període crític de la reincidència que és durant els primers 6 mesos. Superimportant, no?, el suport familiar i social. I, bueno, aquest és un altre punt important. Podem treballar potser amb temps menors d'interniment i que també afavoreixi, no?, la reinserció i que hi hagi menor reincidència. Val a dir que tots els nanos que ingressen a justícia juvenil se'ls aplica el SABRIC, que és una mesura de valoració, no?, del risc de reincidència que fan els professionals. Els casos que tenen el risc més elevat amb totes les variables que s'avaluen són els que s'atenen a la unitat terapèutica. I, en canvi, la reincidència posterior no és la més elevada i no hi ha diferències significatives. Per tant, nosaltres també diem, no?, que aquests models, no?, d'intervenció que es fan molt a nivell comunitari, no?, i molt més individualitzats poden tenir resultats també molt, molt, molt efectius. Algunes propostes de millora, doncs per nosaltres tot el que és el treball interdepartamental, no?, no només la coordinació, sinó la integració real de la feina conjunta. Una de les feines que, per exemple, hem començat a fer és que des de la unitat terapèutica els mateixos professionals estan treballant durant 6 mesos fent un seguiment post-alta amb l'objectiu de veure si podem disminuir aquesta reincidència treballant conjuntament amb els tècnics de medi obert i per afavorir el tractament i la vinculació d'aquests nanos a la xarxa comunitària en un moment que és molt de risc, que és quan desinternen i es troben amb un buit, no? Per la població que s'atén, no?, amb aquests dispositius de justícia juvenil, creiem, no?, que es necessiten intervencions molt, molt especialitzades, que són necessaris programes específicament orientats als joves que pateixen una discapacitat intel·lectual lleu. Això és algo que tenim aquest debat obert, no?, tots dintre de l'àmbit de justícia juvenil, perquè ja veiem que necessiten un treball molt més a fons, no?
hem de millorar, no?, l'expertesa i la capacitació de tots els professionals que estem treballant amb aquesta població, perquè és realment complexa, i sobretot millorar totes les polítiques orientades a la prevenció, amb tots els factors de risc que ja hem vist, no?, que estan donant lloc a que eclosioni conducta transgressora en l'adolescència, que és una etapa especialment delicada. I moltes gràcies per la vostra atenció.